Saludos, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenidos un jueves más a nuestro abierto en el que hoy vamos a hablar de poesía, de poetas en concreto de la comarca de la Safor y cómo se las ven para poder publicar y poder vender los libros que publican. Está con nosotros María Bravo, que es propietaria de la librería Ampra. ¿Qué tal? Muy buenas tardes, bona vesprada, benvinguda. Bona vesprada. Enric Pellicer, poeta, ¿qué tal? Bona vesprada, benvingut. Gràcies. José Manuel Prieto, poeta, también periodista. Muy buenas tardes, bona vesprada, benvingut. Y Carles Miret, poeta y arqueólogo, también bona vesprada, benvingut. Bueno, pues como les decía, vamos a hablar de poesía y la primera pregunta sería para María, porque m'agradaria, com a llibrera, que ens comentarà si n'hi ha interès per la poesia i en concret per la poesia de la comarca, d'escriptors de la comarca. Pues sí, la veritat és que des de fa un temps enrere que en la llibreria arriben molts poemaris, cada vegada més, i a més la secció de poesia és de veres que anem ampliant-la perquè sí que ha crescut aquest interès d'abans, no? Perquè la poesia sempre ha sigut un dels gèneres minoritaris, no? N'hi havia poqueta gent que tenia aquest interès per llegir poesia. La secció de poesia a la llibreria normalment no és que estigui sempre molt plena de gent, i sí que és de veres que en els últims mesos veus que ha crescut aquest interès molt més que fa uns mesos arrere. Bueno, poesia que anem a centrar-nos així en esta taula en poetes de la comarca. A mi m'agradaria primer que res que vos coneguem, per suposat, perquè esteu rodant molt a la comarca, heu publicat ja un o dos llibres cada un de vosaltres. M'agradaria que vos presentareu de forma molt xicoteta, molt breu, dient qui sou, perquè teniu altres professions també, i què és el que heu publicat fins ara. Per exemple, José Manuel, comencem amb tu. Jo soc periodista, accidentalment i ocasionalment estic a la política, a la vida institucional, però des de fa molts anys ja treballo el que és l'edició i la redacció de llibres de poesia, que va començar com una afició que vaig descobrir un dia quan en un diari venia un poemari d'Antonio Machado. Jo la poesia la coneixia pel que hi havia a l'escola, però conèixer aquells llibres més o menys profans o que apareixien de sobte a la teva vida em va permetre eixamplar el meu coneixement sobre els poetes, començar a llegir-ne i veure que la comarca era un territori prolífic per a inspirar-te en els versos que havien escrit altres i un territori magnífic per poder també plasmar en escenes del que hi havia a la comarca molts dels teus versos. Jo tinc dos llibres i coincidisc amb Maria en que el territori editorial actual sortosament és un territori molt prolífic, molt ampli. En els últims anys està creixent no sols en nombre sinó també en qualitat, i també a una comarca com la Safor que històricament ja conreava grans noms de les lletres valencianes, i això fa que hi hagi esperança perquè la poesia no la considere un luxe per als neutrals, que deia el poeta, no la considere un gènere minoritari. Els dos llibres que has publicat, L'aire absent i L'univers sense precipici. Després, si vols, en parlem més d'aquest. Miret, Carles Miret, presentació verbal vostra. També has publicat dos llibres, L'Auir i Belleses arbitràries. Sí, en el meu cas també professional m'he dedicat a una altra branca, diguem-ne, del coneixement. Jo he sigut llicenciat en Història i m'he dedicat a l'arqueologia professionalment fins a fa relativament poc, en el que pràcticament el sector professional ha desaparegut, i sempre havia tingut una gran curiositat per la literatura, especialment per la poesia, però la veritat és que no havia conreat fins a fa relativament poc el gènere. Havia fet provatures, però no m'havia llançat mai a intentar enviar originals a premis ni res. I en els últims anys em vaig decidir ja d'alguna manera a organitzar, a sistematitzar tota la informació que tenia, a donar-li o a intentar donar-li un cos i una coherència, i per sort en un parell de premis literaris m'han concedit el guardó, la qual cosa m'ha servit per a publicar, en tant en quant jo no tenia ningú llibre o llibre de poesia publicat pel meu compte, de manera que també la meva experiència o l'experiència que puc aportar va més en la direcció d'explicar que una de les millors eixides, o fins i tot la més lògica ara per ara, és intentar fer-ho a través dels premis literaris, però per una altra banda també és cert, pel que han dit José Manuel i pel que ha dit Maria també, que hi ha una eclosió molt gran d'editorials, de projectes també editorials al mateix temps, de poesia fins i tot, no només per autors o autores consagrades, sinó també per a novells, i que fa que molta gent pugui fins i tot fer les seues primeres provatures sense haver de guanyar un premi, és a dir, arriscant-se o fins i tot
pensant que el seu propi nom l'avala, no? Més enllà del que seria que un tribunal hagi dictaminat que el teu llibre té un determinat mèrit. Encara així és molt loable. Sí, clar, no, per suposat. És molt més, fins i tot encara que hi hagi editorials que vulguin apostar pels autors que no estan premiats i que són normalment joves. Claro. Enric Pellicer, en el seu cas, ha publicat Enllà del mar. Enllà del mar és el meu primer llibre. Jo, com bé has dit antes, tinc diversos premis i que van fer que em motivara a escriure. La veritat que una de les intencions mai havia sigut escriure un llibre, però això que eres jove, vas a l'institut i t'ensenyen els primers poetes, és que agarres un poc de referència, vas coneixent, vas investigant, conèixer a Josep Piera, que és també de la comarca, com han parlat el company Prieto, que això, vas investigant, coneixes molts escriptors que el fan de referència, t'inspires en ells i ahí està el meu primer llibre, que sense pensar ni fer, està publicat enguany, la veritat que estic molt content i ahí anem. Publicar, que cosa tan complicada, Maria, no sé si... Tu i jo vam començar a parlar d'aquest tema precisament per altres poetes molt joves que estaven dirigits a població molt jove i que sobretot es difonen a través de les xarxes socials, com per exemple Irene X. Jo no sé si va començar la història així, entre els poetes joves, a través de les xarxes socials van publicant cosetes i a partir d'ahir van tenint seguidors. Clar, imagina que les xarxes socials el que han fet ha sigut facilitar unes eines que estan a l'abast de qualsevol, tant per escriure com per a llegir, és a dir, les pots utilitzar per escriure els teus versos com per a que la gent puga valorar aquests versos. És de veres que la gent jove són els usuaris els que més utilitzen aquest tipus d'eines. I, evidentment, els han obert les portes a aquest tipus de públic, no? I s'exposen, això, que hi ha seguidors i però és una poesia diferent. Puguen rebre el feedback dels seus lectors. És molt més immediat. Sí, entenc que és poesia... des del punt de vista de cada un dels escriptors, suposa que és qüestió de, tinc unes inquietuds, vaig a plasmar-les i a veure què passa al resultat. I com el feedback és molt més immediat, això serveix per a que continuïn escrivint o no. Utilitzeu vosaltres les xarxes socials per a difondre la vostra obra? Sí, hi ha periodistes de renom que sí que, per exemple, amb alguns hashtags genèrics tots els dies piulen poemes. Per exemple, Twitter és una gran xarxa per compartir poesia i el format de Twitter, els 140 caràcters, han imprès també una nova forma d'escriure poesia, quasi a cop de segon, de forma instantània, i això està fent que un territori que semblava minoritari, com hem dit abans, siga un territori que en els darrers anys està treballant una nova fornada, no sols de gent o de referents joves que fan noves coses, sinó també de noves maneres de fer les coses. El que passa també amb la literatura o amb la forma de publicar o amb el mercat editorial, que encara conserva part dels vells cànons que no s'han adaptat als nous temps, és que, com quasi tot en la vida, necessita de vèncer la idea del fracàs. Publicar és una oportunitat i és una feliç coincidència de l'atzar, però abans de la publicació hi ha molts nos, hi ha moltes formes de rebuig dels esborranys. Jo no sé quants esborranys vaig enviar a editorials i em van contestar en una carta molt amable que no els interessava el que jo els estava enviant. I això no és sols un fracàs, és també un estímul per pensar què hi haurà en estos versos que no agrada a determinats projectes editorials o que no encaixa en alguns projectes editorials. I això fa que continues treballant fins que alguna te n'accepta un i diu que sí que li interessa el que fas i t'ho pensa publicar. Així que també suposa que la literatura o la poesia té aquesta part de la vida que suposa vèncer la idea del fracàs. En el vostre cas? Xarxes socials? Sí, jo quan vaig iniciar el que són el terme de xarxes socials em vaig trobar que la poesia, a part d'un gènere minoritari, sí que en les xarxes socials estava ple, com ha comentat Prieto, de molta poesia. És una eina fàcil per promocionar-te, jo crec que és l'eina fonamental que gastem tots per promocionar-te i és ahí on, perquè fa a les institucions i tot el que ens envolta és un poc complicat promocionar-te, donar-te a conèixer la teva obra i ahí és una eina fonamental que jo gaste. Coincideix, a més, en el que ha dit José Manuel, que Twitter, sobretot per la interacció, no sols de publicar versos xicotets, sinó també el respondre de forma immediata en els seguidors, això fa que també n'hi hagi aquesta interacció, no? Sí, clar, jo en les xarxes socials com el Twitter jo m'he trobat a
amb molts escriptors, amb molts poetes, amb molts assaggistes, i ahir fa que entres en relació, coneixes a molta gent i també n'aprens dels altres, no? Carles? Clar. Sí, és un fenomen que la veritat és que ha canviat el panorama, jo diria, al 100%. Per això que estàvem parlant, igual vinculat al tema dels premis, o la publicació, diguem-ne, sense premi, estàvem habituats a pensar que això d'alguna manera t'atorgava un marxamo de qualitat, no? És a dir, tan premiat. Però una cosa és que et premiaren i l'altra que el llegiren, d'acord? I amb el Twitter o amb les xarxes socials, aquest panorama ha canviat, perquè ara ja d'alguna manera la pròpia persona que crea sí que efectivament té una comunicació, ja no només que hagin canviat els estils, sinó que fins i tot pots percebre que si se'l llig i com se'l llig i de quina manera això també pot ajudar-lo a evolucionar també en el seu propi camí literari, en el seu propi camí líric. Però la veritat és que sí, disposàvem d'una tradició molt gran. La veritat és que les xarxes socials han fet molta tasca per canviar-la, per adaptar-la als nous temps, però també cal dir que actualment hi ha un panorama en el que s'obri la literatura a altres disciplines. Lògicament és un gènere literari molt concret, molt ben delimitat, però s'obri d'una manera molt gran cap a altres camins. S'obri cap a la música, s'obri cap a les noves tecnologies, s'obri indefinidament cap a molts llocs, i cada dia més. Abans deia José Manuel les dificultats per a que es publique obra. Jo volia preguntar-vos una pregunta molt crua. Podeu viure de poesia? No, ningú pot viure de la poesia. Sí, jo crec que, de fet, l'únic que, fins a fa relativament poc, l'únic que podia viure al País Valencià en valencià de la literatura, no de la poesia, era Ferran Torrent. Ara segurament hi haurà algú més, no? Però la veritat és que la majoria de gent que fem poesia tenim altres professions o, lògicament, conreem altres gèneres que són més reedificis. Bueno, ahí també hi ha està clar que no es pot viure de la poesia. És molt difícil també viure de la literatura si no eres un premi consagrat o si no tens una rutina de publicacions lligada a unes promocions editorials amb una marca molt concreta o amb un setge molt determinat. Però sí que hi ha una idea que té a veure amb la propietat intel·lectual dels escriptors. Jo crec que segueix havent un menyspreu als grans creadors o als creadors que tots els dies conreen obra literària, perquè crec que és una de les obres pitjor considerades, tot i que és una de les més enriquidores a nivell personal i paradoxalment de les socialment més reconegudes. Tot el món reconeix que la poesia és un gènere estilísticament bell, és un gènere molt treballat, però malgrat això la propietat de l'escriptor o els drets de l'escriptor sobre la seva obra encara tenen un reconeixement molt escàs, no ja per part del món editorial, sinó per part del que són els drets de la teva pròpia obra. Sembla que a tots els llocs s'hagi de remunerar al que imprimeix, al que edita, però mai s'hagi de remunerar als escriptors que participen amb la seva obra. I això fa que sigui encara més complicat poder viure de les teves pròpies creacions. Crec que és un repte pendent també. Per què costa vendre llibres? Maria, costa vendre? Sí que costa, clar, evidentment. Les llibreries cada dia busquem fórmules diferents per intentar obrir les nostres portes i que la gent entre i agafi qualsevol tipus de llibre, n'hi ha de tots els temes, però és complicat cada dia més, no estem de moda, vull dir, per exemple, en els mitjans de comunicació, no és una crítica, però ens fan cas, mira, durant, per exemple, un dia molt bonic, que és el dia de Sant Jordi, aquest dia, durant aquesta setmana, sí que és de veres que estem en els diferents mitjans de comunicació, en diferents mitjans, en tertúlies, premsa escrita, qualsevol, però una volta passa això, de sobte tornem a no estar de moda. És molt complicat, tenim molta competència. Doncs és difícil. La cultura en el nostre país tampoc està molt ben valorada ni tractada. I és complicat, clar que ho és. També és de veres que he de dir, en contra de donar un punt positiu, que per exemple la llibreria és un goig enorme veure quan entra gent, i sobretot quan entra qualsevol tipus de gent, evidentment, però sobretot quan entra gent jove, que hi ha. I cada volta jo observo això moltíssim i cada volta més. I és de veres que abans no es paraven en la secció de poesia i avui en dia es paren en la secció de poesia. O
pues, bueno, alguna cosa està canviant, i això és evident. Encara que siga aquests poetes, diguem-ne, que tenen una altra forma d'escriure, però si això serveix per a que enganxe, que entre en la libreria i que puguin gaudir d'aquest tipus de poesia i servisca per a obrir portes i camins a altres tipus de poesia i a altres autors consagrats i clàssics, és que siga benvinguda, clar. És un debat una pregunta que faig a la resta de taula, perquè també jo no sé si els llibres digitals estan fent mal o és que llig menys. No, jo crec que hi ha nous suports. Maria ha dit que tota poesia és benvinguda. Jo crec que tota poesia en qualsevol suport... Jo he dit per suport... vendre llibres, a l'hora de vendre llibres. En qualsevol suport és benvingut. Avui, per exemple, també sembla que està de moda anar pel carrer, veure un mur, una paret per pintar, que de sobte té un vers. Això cada dia és més freqüent i sembla que és una feliç casualitat o un símptoma del que està passant amb el món de la poesia. Tant de bo siga en suport digital com en suport imprès per poder-la subratllar, que és el mètode més tradicional, o poder sentir l'olor del paper, però jo crec que la poesia en tots els suports sempre és agraïda, perquè té un estímul que no tenen altres vessants de la literatura i perquè crec que segueix sent aquest raig d'esperança que hi ha enmig d'un món que no té massa certeses. O sigui que no crec que el suport en forma digital estiga fent mal a la poesia. Crec que és una nova finestra, com tantes finestres hi ha, i que sembla que estan redescobrint el gènere. No la poesia, sinó el fet de comprar el llibre en paper. Bueno, no, tampoc. Jo crec que la por a nous suports és una por certament atàvica, però no sols en el gènere de la poesia, jo crec que en tots els gèneres de la literatura. Però jo crec que és una oportunitat. Vosaltres què penseu? Tu mateix. Bueno, quan es parla de... Volia reprendre un poc quan es parla del tema de viure de la poesia. Jo sempre conté l'anècdota d'una de les primeres vegades que vaig quedar en Josep Piera, que sempre l'ha tingut com a referent i com a amic. Una de les primeres preguntes que li vaig fer jo, com el típic xiquet innocent de 15 anys que tenia com vaig quedar en ell, i vaig preguntar això de si es podia viure de la poesia, i ell rotundament em va dir que no. El que passa que em va dir que a ell no vivia de la poesia, però sí que la poesia li donava la vida. Jo crec que gent jove com nosaltres tenim la poesia com a hobby, no vivim de la poesia, tenim altres aficions, però sí que a mi m'ompli per dins, m'ajuda a expressar el que sent, que és un bàlsam per al dolor, per a qualsevol quotidianitat diària que tenim per expressar, sentir, i també en forma digital, en paper, en el que siga. Jo crec que és bo difondre la poesia, el que sents, que arribar a la gent, ja que vivim en un món on la poesia és un poquet difícil d'expandir i, com hem parlat antes de les xarxes socials, és una eina important, però bé, ja siga digital que paper, jo crec que és important arribar a la gent i donar-te a conèixer. Jo crec que compartís, crec que pràcticament al 100% l'opinió de José Manuel, en el sentit que els suports sí, han fet molta por sempre, la gent li tenia por a pujar al tren quan sempre havia anat a cavall, és a dir, que hem d'adaptar-nos als temps. Lògicament, jo crec que venir d'una tradició en la que més o menys som enamorats del paper, ens agrada efectivament l'olor, el tacte, és el nostre oscur objecte del desig, el llibre, el paper, com a sí, és un tresor, però lògicament hi ha canvis en el suport. En determinats moments s'inventen noves tecnologies i jo crec que això el que fa és incrementar la quantitat global de lectors. I jo m'imagino, no ho sé, igual Maria pot corregir-me, que les edicions continuen sent pràcticament de la mateixa quantitat de llibres i continuen exhaurint-se més o menys igual totes les edicions, mal que bé, i això que hi ha efectivament, altres alternatives. Però sempre existeix la possibilitat d'incrementar el que seria quantitativament el nombre de lectors i al mateix temps tampoc sense oblidar el que és la importància del llibre com a suport escrit. Sí, Maria, no sé si vols contestar la pregunta o afegir alguna cosa més. No, sí, estic d'acord amb ell. Sí que és de veres que s'arriba molt més nombre de lectors. Això és evident i no se pot discutir perquè està ahí. Però sí que és de veres que molts d'aquests lectors, tal volta siga la relació que tenim con respecte al respecte del treball des de més, és a dir, fer 2 clics i descarregar un llibre i tindre'l ahí almacenat o guardat fins al moment que tu decidisques llegir, està bé, i hi ha que donar-li pas als nous formats i suports. Però sempre no hi ha que oblidar que darrere de
eixe treball, d'eixos versos, d'eixe llibre, de qualsevol tipus de gènere. Hi ha un treball darrere i es té que respectar i aquesta persona mereix un respecte. I tot la cadena d'execució des de l'autor fins a que el llibre arriba a la llibreria en qualsevol format, digital o a paper. Perquè a tots ens agrada que la nostra feina, siga la feina que siga, es respecte i siga valorada. I és de veres que quan tot és el conjunt del respecte a la cultura en general, però això passa en altres aspectes de la cultura, la música, baixem, guardem, pel·lícules, baixem, guardem, i sí que fem mal en aquest sentit, perquè és de veres que darrere de tot aquests clics deixem de potser anar al cinema a veure tal pel·lícula o d'anar a comprar el disc o de pagar, no sé, de l'IVA en tindríem que parlar en un altre programa. Sí, és una altra qüestió. Però sí que és de veres que les tirades dels llibres, com comentava Carles, continuen sent pràcticament el mateix número i tal. Però és un tema prou més ampli que tal volta hauríem de parlar amb més calma. Penso que vos tindré que convocar un altre programa perquè a més ens he quedat sense temps. Jo tenia moltes més preguntes que fer-vos, però ens queden sols per a repassar els llibres de José Manuel Prieto, L'aire absent, L'univers sense precipici, de Carles Miret, Agüir i Belleses arbitràries, i d'Enric Pellicer, Enllà del mar, per a que, si els ha semblat interessant, que puguen acostar-se i comprar i col·laborar i fer cultura, al fi i al cap. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. A vosaltres. Volvemos el martes próximo. Buenas tardes.